La prova de la seva acomiada l'any i dona la benvinguda al nou a Santa Pau. Enguany, aquesta tradicional prova feta la nit de Cap d'Any a l'Observatori Meteorològic de Campauet preveu un estiu sec i un hivern plujós amb uns 900 litres d'aigua durant tot l'any. Fa uns 30 anys que en Josep en fa el pronòstic. Aquest any, segons la prova de la ceba, tindrem aquí un gener que cauran uns 80 litres d'aigua. Com que hi ha les gotes al costat, que sembla que seran en forma de neu, acabat, ja tindrem un febrer una mica menys, al març cauran uns 50 litres, però tenim ja la primavera, que és l'abril i el maig, que cauran molta pluja, ens cauran uns 400 litres. Llavors tindrem un estiu molt sec, que els passem molt malament, però a final d'any ens plourà molt, també ens plourà molt. Entre el novembre i el desembre tindrem molta i molta pluja. Es tracta d'un procediment gens complex. El darrer dia de l'any, en Josep parteix una ceba, li posa una cullerada de sal i la deixa reposant per esperar l'endemà. Segons la quantitat d'aigua que conté cada una de les 12 clofolles, es pot predir el temps que farà. Jo he fet dues la part del nord i dues la part del sud, i la que me surt més plujosa, que és la que poso per bona. Un mètode utilitzat per molts pagesos en l'època en què no existia ni el Meteosat ni tots els avenços que tenim en l'actualitat. Aquest 2021 me faltaven 150 litres per acabar. Aquest mes no m'ha plogut, que havia de ploure, i és el mes que m'ha fallat. Una prova que fa anys que s'ha convertit en una referència arreu del territori català.